Sabies que a Catalunya un 64% de la població respira aire contaminat? I que el 90% de la població viu en menys d'un terç del territori? Per prendre consciència sobre aquestes dades i oferir solucions, neix la plataforma Repoblem, que es dirigeix a un públic obert, tot i que poden tenir diferents interessos. Busques inspiració en un context natural? Vols retrobar-te amb tu mateix? Vols descobrir nous models energètics d'educació o d'autogestió? O potser estàs interessat en invertir en recursos sostenibles? Entra al web repoblem.cat i descobreix les oportunitats que ens ofereix l'entorn rural. A través d'infografies entendràs les raons que ens han fet arribar a un sistema insostenible. Però també que els pobles abandonats i en risc de despoblació poden representar oportunitats reals per emprendre nous projectes, ja siguin vitals o professionals. Per donar suport a la plataforma, Repoblem compta amb la col·laboració i experiència de projectes reals com Reviure Solanell i Pandora Hub. Per arribar al seu públic i donar a conèixer la plataforma, Repoblem estarà present a Facebook i es realitzarà una campanya publicitària a l'àrea metropolitana de Barcelona. Així que ja saps, si mai has tingut inquietuds alternatives i mediambientals, descobreix la plataforma Repoblem, perquè el teu cos et demana natura.